Yepa, que lo que pasa es un día més a la fucking decadència. Poeta, actriu, polifacètica li podríem dir. Avui tenim a Juana Dolores. Bueno, tenim no, perquè no és nostra. Avui ens acompanya la nostra camarada Juana Dolores. ¡Es que a los pobres ¿Qué pasa? ¿Qué tal? Posis Què tal? còmoda. Pues benvinguda a la decadència, xinxon. Xin-xin! Gràcies per convidar-me, tio. Home, i gràcies a tu per venir. Avui has vingut a hablar de tu libro o a fotre'ns la cavalleria per sobre? No, tio, jo crec que avui jo, mira, seré jo mateixa. Avui estic relaxada, estic tranquil·la, em pots preguntar el que vulguis, podem parlar del que vulguis, avui sóc jo mateixa. Tranquil·la, guai, però també amb defectes, òbviament. Tots tenim defectes. Sí. I Pero mis tots- virtudes son mejores. Yo tengo muchos Pero defectos, pero mis virtudes son mejores que mis defectos. Que a O vegades sigui, la balança... la balança virtuts cap amunt. Són Bueno. menys que els defectes, però són millors. Bueno, pues això està bé, però ets de metxa curta que te cagues. Tampoco tanto, depende de momento. Depende de momento, te lo juro. Pues aquí has de ser, però... Això, un petardo que l'encens i et peta la mà. Aquí has de ser així, tio, a muerte. O sigui, és el moment estrella El moment estrella, Sí, tio. sí, per rebentar-ho Tio, tot, però per cagar-te mi- amb tot, cagar-te amb mi... ¿Qué, tú qué quieres? No, Clickbait, no. clickbait, quieren views. No, tío, però que jo No, t'estic no. dient que, però si en veritat ser jo mateixa és molt millor que Bueno, tirar meteoritos o cosas así. Antes de que me lo saques tú, lo saco yo. Primer de tot, Joana o Juana? Juana, mola més, és més Juana. bonic. No, Juana jo Dolores, dic- entero. Juana Vale, Dolores. sí, és com el cadó de vida, no? Juana aquí i a la Xina popular. Tío, eso Clar, tiene jo em poco dic- glamour, tío. Eso No, tiene jo- poco clar. glamour. Eso ya es una perquè retórica jo de em- tiempos pasados. Però jo em dic Jan. Jan, mola. Ja, però els argentins em diuen Han. I, No mola, veritat? No. O sigui, Però- Jan no és Joan. Yo Juana Dolores, tío. Increïble. No, increïble. Em sembla, Entero, em sembla... entero. Jugando a juegos de rol, pues Joana, si vols. Sí, però aquí no... Aquí Juana Dolores. Perfecte. No, ya que es algo en YouTube, Però pues... així és com t'he presentat i així et diré tot el rato Juana Venga, i ja està. A mi em pots dir-ho com vulguis. Jan. O gilipolles... Sí, em pots dir el que tu vulguis. O sigui, la primera pregunta és... A ver. Com és que vas triar per començar com a expressar-te, si no ho tinc mal entès, vas triar fer poemes dintre de tot el que és expressar-te dins del món de l'art. Com és Aviam. que vas triar la poesia? Jo, el primer que vaig escriure, que vaig guanyar un premi Sant Jordi quan tenia 6 anys, que és supercutre, a primer de primària, quan jo vaig guanyar el premi, em van posar una medalla i em van donar un munt de llibres i vaig arribar a casa, espera, déjame hablar. Jo vaig dir, buah, esto se me da bien, esto es lo que quiero hacer y esto es lo que tengo que hacer. Però després sí que és veritat que jo durant molt de temps havia estat escrivint narrativa, o sigui, contes, però vaig començar a escriure poemes arrel d'escoltar cançons de rap. Porque a mí el rap, el hip hop, todo lo que... Bueno, la música en general me encanta, pero sí que escuchaba mucho rap español. O sigui, calle. Sí, calle, sí, la verdad, sí, sí. calle. Hay muchas maneras de entender la calle, que la peña se piensa que la calle és una, Exacte. saps? Però hi ha moltes maneres. I realment pues, jo escoltava música amb les meves col·legues pues, al parc. Pero yo, que era una tía un poco repipi porque me gustaba leer y tal y cual, y yo qué sé. Això és de puta mare, no? Sí, yo qué sé. Bueno, jo veig com a bo. O sigui, saber més coses et farà ser més tonto. Sí, però a vegades jo tinc la sensació que vosaltres penseu que algú que els agrada llegir és avorrit o no. No, a mi m'avorreix llegir perquè bàsicament tinc un dèficit d'atenció que te cagues i llegeixo 30 pàgines i no m'he enterat de res. Aviam, depèn també del que llegeixis, no? Però bueno, vaig triar a escriure poemes perquè m'agradaven molt les lletres de la música i jo deia, va, no sé cantar, canto fatal, perquè jo quería ser cantante, canto fatal, no sé què, pues me pongo a escribir poemas que escribir se me da bien. I per això vaig començar a escriure poemes, d'amor. Amb quants anys? Mira, els poemes els vaig començar a escriure als 19 anys, primer en castellà i després als 22 en català.
Aleshores, jo tenia molt clar que si volia publicar havia de guanyar un premi de poesia en català i vaig decidir fer-ho en català perquè trobava que era una llengua més literària que la meva en castellà, que és més col·loquial, però jo escric també en castellà. Però, la pregunta que sempre m'he fet és com és que la poesia, que és una cosa que està absolutament ara mateix zero de moda, per dir d'una manera, dintre de tot el que és l'art, perquè això, i ara mateix tu saps que t'estàs donant a conèixer bastant heavy, saps? Estàs a la boca de moltíssima gent, i la poesia... Però per les poesies o per les meves intervencions? Bueno, per totes les teves performances... Bueno, sí, pel teatre també, sí, i al teatre al final, els textos del teatre és com si fossin poemes, la veritat. Però sí, jo crec que això és interessant. Però, tio, jo me siento heredera d'una certa escena del trap i crec que a mi va passar una mica el mateix, que el fenomen es repetia. De la mateixa manera que de cop i volta sortia penya com, no diferent, sinó penya que s'atrevia a parlar el català que parla amb els seus col·legues i a fer lletres i a fer videoclips i a sortir, a fer cançons i ho petaven, d'alguna manera jo també soc conseqüència d'aquesta escena, saps? Perquè de cop i volta sortia una tia que signava el seu primer poemari en català amb els noms espanyols, que de cop i volta s'expressava en un català diferent, tampoc dic... No m'agrada la paraula diferent, però com un català que no és normatiu i que no surt a la tele i que no està com ben vist en certs circuits culturals. O sigui, no és el català Pompeu Fabra. Exacte. Però la música això encara... És com es parla al carrer. Sí, total, però amb la música això encara i no hi era, com veu sortir vosaltres, però és que en la literatura, imagínate, perquè eso es un mundillo mucho más elitista, ¿sabes? Sí. Menys salvatge, perquè estan més acotats. Molt menys. Clar, la música és un rotllo super heavy. La gent està molt batada pel... Puc dir això? No puc dir... Ja. I nosaltres ens suda la puta polla, i tu estàs avui aquí, perquè et suda la puta polla tot. Me suda la puta polla todo, menos algunas cosas, menos la política, pero en general me suda la polla todo. No, però vull dir que si... La verdad es que sí. Llibertat d'expressió a muerte, saps? I dius el que et passa pel cap, no t'ho penses dues vegades. Pam! El tinc fent malament, tio, m'estàs dient que No, tio, m'estàs dient que el tinc fent malament, saps? T'ho dic de puta mare, que si per això estàs aquí... ¿Qué quieres, que me vuelva loca de repente? No, que va. O sigui, et dic perquè... Que sí, que aquí puc dir el que em doni la gana. No, perquè, o sigui, hem pensat amb tu que vinguessis. Moltes gràcies per convidar-me, em fa molta il·lu. Collons, gràcies a tu per venir. Però saps que cada vegada l'estar més en boca de gent i fer... O sigui, estàs fent algo que no estava gens de moda, saps? Com els poemes, no sé què, la teva literatura i tal. Sí. Cada vegada, al ser més famosa i tal... No soy famosa, tio. Sí, jo també podria dir el mateix. Tu eres más famoso, tú sí que eres famoso. Ara mateix... Jo no soy famosa, tio. Això, però com més gent ho veu, perquè al final el missatge t'agrada que molta gent ho vegi, com més gent ho vegi millor. Sí. I qui digui al contrari és mentida o és ric i pot viure de fer el seu art per 4 gats que són els seus col·legues. Sí, bé, aquest viu dels papis i no és mèrit seu. Exacte. Però si fas alguna cosa perquè vols que arribi a la gent. No que ho compri, no que ho consumeixi, sinó que arribi, que ho sàpiga, que ho conegui, saps? I que et comprenguin, no sé què. Exacte. I al ser més famosa i tal, ho estàs tornant també una mica més mainstream. No importa, tío. Yo quiero ser casi mainstream, me trabo, casi mainstream, siempre underground. Aquest és l'esperit. Tio, jo... Al llindar hi ha una línia molt fineta, Però què significa mainstream? Mainstream significa pasta? Perquè jo no tinc un puto duro. O mainstream ho dius en un sentit de que vols arribar al màxim de gent possible? No, mainstream em refereixo a que la gent... Hòstia, tengo aquí un mechero de repente del Senegal. Un saludo para mis colegas del Senegal. Puto mechero, tío, what the fuck? Apaga puto aquí, tío, no sé. He fet pleno, no? Com has dit això? Dime, per ti què significa mainstream? Pues... No sé, que la gent ho accepti, que moltíssima gent que no
que no entén el que és la poesia, no sé què, es fiqui... I què de dolent té això? Pues que deixes com de ser una mica calle. Tu creus? Tu creus que sí. em falta calle? Jo sé que tu et... No, jo sé que tu et consideres una garrula. No me considero ninguna garrula, tío. Sí. No, sí, no. Tío, amb això som molt iguals. Jamás he dicho, tío, jamás he dicho que me considero una garrola. Pero una vez hice un tuit, tío. Una vez tengo que decir una cosa. Hice un tuit muy heavy. Porque me llamaron Choni Garrula por Twitter. Pero una puta pija catalana. Sí, pero tú te encantas. Bueno, no sé, què significa ser garrula i què significa, saps? Vull dir, no ho sé. Jo soy del Prat i ja està. Vale. Ja està. Però no crec que sí, que perquè em conegui més penya me falte calle. Tampoc sé què significa que me falte calle. No és tu, Què significa no és tu, tener no és calle? La cosa, dius, l'objecte. No, sinó el moviment. Però quin moviment, tio? Si aquest és el problema, que no hi ha cap puto moviment artístic ni a Barcelona ni a Catalunya. Aquest és el problema, que no hi ha escena. Ja no escena musical, sinó escena d'artistes. Bueno, collons... Que tinguin una visió més política i més, que significa més reivindicativa. Quan tu dius, ets una incendiària, no sé què, hòstia, pues és també perquè tenim molt clar que hi ha algunes coses que estan bé i hi ha algunes coses que estan malament, no? En general, no només en el nostre ofici, sinó en la societat en general. Però Entonces, quin moviment? Tu ets la primera que... O sigui, ets de les primeres que ha anat a pinxíssim i a lluitar amb això. Per mi m'importa una puta merda. Pues per això dic que... Sí, nosaltres també vam fer-ho i ens van tractar com una puta merda, però seguim. Però jo soc més llesta. Ja, però jo soc més llesta que vosaltres. I esta no significa intel·ligent. 6 per 6. 12. No. 6 por 6. ¿12? What the fuck? What the fuck? Sí, bueno, la resposta bona era febrero, però en veritat és 36, però la resposta bona era febrero. Escúchame, però què vull dir? Jo penso realment, humilment, saps? Mira, jo me'n recordo quan sortia tot el tema de parlar de drogues, de parlar de sexe, de parlar de relacions una mica qüestionables per tòxiques en les cançons de trap, ¿vale? O en el rap en general. I la penya deia no, els artistes deien no, és que jo no vull ser un exemple, és que jo no sóc un exemple de res, per tant, jo faig les meves cançons i la penya responsabilitza després de... Però jo... Però tu ara et sents una mica igual. Escolta'm, no, jo em sentia així al principi. Jo pensava, jo faré el que em doni la gana i tal i qual i no sé què, i diré el que em doni la gana per la tele i no sé què, però jo ara penso, humilment, que jo tinc unes idees polítiques que són nobles i que són comprensibles per penya que pugui jo arribar explicant-me. I per tant vull arribar al màxim de gent possible des d'aquest sentit, saps? Perquè també crec que falten artistes que d'alguna manera es comprometin políticament, però que no hagan eso de... No hagan eso que tú criticabas cuando entrevistaste al Cecilio, que era como en plan, bueno, es que el rap, a veces las letras son muy politizadas, no sé qué. Sí, yo eso critico también porque es muy panfletero, ¿sabes? Los chicos del maíz, pues llega un momento en el que cuando ya no tienes 14 años, pues te rayan la cabeza. Però jo parlo d'artistes, tio, que tinguin clar que volen canviar les coses tal com estan. Esto es lo que yo pienso. Y por esto dices tú que soy incendiaria. No. Ho dic perquè ets de metxa curta, que flipes. Ara t'ho estic demostrant? Sí. No, estic molt tranquil·la, jo, ara. Jo més. O sigui, com creus que una persona com jo, per dir-ho d'una manera, es podria... O sigui, podries introduir-la en el món de... que s'interessés per al món de la poesia i tal? Un garrulaco com jo! El que feu vosaltres és poesia, les lletres de les cançons són poesia, tio. És poesia, t'ho juro. No ho dic per dir, és que ho dic en sèrio, ho he dit moltes vegades. És maleanteo i és la vida. Però és que la poesia puede ser maleanteo. Sí. Però com tu no has llegit els meus poemes, no tens ni puta idea de què van. Tu no saps el que he llegit. Les atmosferes són les mateixes que les de les vostres cançons. Òbviament, perquè jo faig una literaturització i una poetització amb un estil poètic, perquè no escric cançons, perquè sóc incapaç d'escriure cançons, tio, si no escriuria cançons, a mi escriure cançons serà superdifícil, però em sembla poesia. És lírica, tio. Per això... Pues no sé, pues te dejaría algún libro, no sé. Tampoco te forzaría, a la gente no le tiene que gustar, a todo el mundo no le tiene que gustar la poesía, tío. Hay cosas más importantes en la vida. Però igual, o sigui, mira, una cosa que tenim en comú és que soltem barres.
Eso seguro. Factos, barres del Eso yo lo he aprendido. De la música, bàsicament. Pues ara mateix farem una secció que entrarà Lil Festiu i farem una batalla de haikus. Yo no sé, tío, yo no sé improvisar. No sé improvisar nada, te lo juro, no sé nada. Pues ho escrivim en 3 segons. Tío, que yo no puc escriure en 3 segons, què dius? Espera, que, o sigui, Què que penses? explico com va la cosa. Vale. Ara mateix farem una secció que traurem un paperet i hem escrit unes paraules random que m'ha agafat una aplicació del mòbil que ficava digue'm paraules random i hem escrit 6, no? 6 paraules random Sí. i les tindrem en un paperet, no sé què, i haurem de fer un mini haiku. Tío, me estáis poniendo en un puto compromiso. No, tranqui, ja començo jo. Me estáis poniendo en un puto compromiso. Bueno, i Jo no sé això li volia dir batalla de gallos, però de gallos no tenim res, o sigui, de gallitos no tenim res, així que es diu batalla de gallines, tio. Batalla de gallina, yo de Sí. gallina no tengo nada, ¿eh? No, Yo antes soy un nosaltres. yo soy un gallo antes que una gallina, te lo digo. No, dic per nosaltres. Perquè nosaltres tampoc, Hòstia, sí, se m'ha caigut. fer freestyle se'ns ha donat bastant malament sempre. No, a mí me será súper chungo. Pues que entri Lil Festiu, Lil Guiu, el jove artista autista Aleix Gueres! Com has dit? Ai! Ara ho veu. No et aquí. Moltes gràcies per haver vingut. Increïble. Vale, però tens els paperets, no? Vale, tinc els paperets. Vale, Me he puesto tan un compromís, tío, que yo no sé también. No, però ja veuràs. Si vols, Tenim temps, vale? Estan tots així barradejets. començo jo. Comences tú. O sigui, ja... Vinga, va. Haiku, O sigui, perquè vegi que no fem trampes... Haiku, pero amb les normes del és com haiku. immortalitzar una situació. Una o barra. Un moment, és una barra, sí, en principi crec que comença una barra una mica més complexa, després una mica més curta i després que és com una paraula. Sí. O podem fer-ho al revés, com ens doni la gana. Ja està. M'encanta. Són 3 Per barres. vosaltres un no haiku fa és falta- una barra, no fa falta saps? que No té rimi. res a veure amb la natura. No fa falta que rimi. Vale. Aquí ens donarà Bueno, una- me voy a arriesgar, a lo mejor se me puede dar alguna bien. Venga. O sigui, un haiku no té res a veure amb la natura, eh? Jo crec que sí. No, són 8 síl·labes, 8 síl·labes, 8 síl·labes. Bueno, No, yo no, no no, voy a sempre contar així. sílabas hoy, No sempre ¿eh? és així. no sempre és així. Comença. Vale, quin agafo? Aquest, Aquest? sí. Vinga, va. Vale. S'ha de fer ultra mega teatralment, vale? Vinga, va. Collons. A ver. S'ha de dir la paraula o no? O potser l'hem No, d'endevinar? No, la paraula apareix. Després. Però la vale, paraula és apareix, l'última, és apareix a l'última. la que Sí, dius, sí, no? sí. A l'aparèixer. Vale. Podria semblar que m'agrada la carn i el peix, però menjo mantega, greix. Jo no m'he enterat. M'he emocionat. Uau. Sí, Quina era? greix. Greix, bueno, ahora voy yo. Bueno, Vale, ahora vale, vas vale. tú primer. Tú Eh, aviam si millores. Agafo la següent, eh? Sí, Agafo la vinga. següent. No t'ha agradat, eh? Has dit aviam si... No m'ha acabat d'agradar, eh? Per És que què? no cal que... Bueno, aviam. No sé. A ver, jo crec que ell ho farà bé. No, perquè clar, ell és autista, i és una secció d'autistes, clar. T'has d'aixecar, teatralment. Potser tinc ales, potser tinc 4 potes, potser tinc brànquies o potser marmotes. Però, tot i així, vivim en un planeta cada vegada més vermell i no blau. Tu quina merda de haiku és això, tio? Una cosa, no tenia ni puta idea. Voy yo, ni puta idea, tío, ni puta idea. Sí. Quina paraula t'ha Era tocat? animal. Animal. I quan has dit animal? Bueno, no ho he dit, no ho he dit ja. se m'ha No ho ha escapat. dit, se tio. m'ha Aviam, escapat. venga, voy yo. Fatal, però... Horrible. Bueno, a ver yo qué digo, tío. De moment vaig guanyant jo perquè tu has sigut Però nefrós. teatral, teatral. Va. Teatral. Joder, tío. A ver. Un momento, es que tengo que pensar, yo qué sé qué decir, la verdad. O sigui, no fa falta que sigui tan llarg com el guió, no? No sé qué di, no sé qué di, tío. No sé Sí. qué di, pero
Sí que saps, sí que No saps. sé, jo crec que la barra és que jo ensenyi quina paraula m'ha tocat. No, primer de tot soltes 3 barres i després... 3 O barres. dos. És que no sé dir res, tio, que no sé dir Però res. que no cal rimar. No cal rimar. Va, sí que pots. Vale. Sí que sí, va. Aixeca't. Vinga, voy. Performance. El pussy que mana. ¡Ah, ya está! Vale. Y me ha tocado política. ¿Qué? No, pues Casa. Està superbé. Casa. No sé. Bueno, Vale. No me vais a- No fa falta d'una explicació, no fa falta de res. No fa falta res. Me casa, me casa. Ole. Os he ganado, lo siento. vale, quina entrega? Ai, que s'ha Quina vols? No, queda 3 i una per cada un més. Va, pues tu, toca tu. Va, tria Ja, tu, per quina agafa agafo? la primera, collons. Aquest té. Lo trobo superdifícil, tio. Meva vida és més diurna que nocturna. Mentida. Acabaré a una urna. ¡Tiempo! Però sí. Muy mal, tio, muy mal. Passa, next. De moment vaig guanyant jo. Jo vull que em digui el càmera què em pensa. Tio. Oi que vaig guanyant Vale, jo? va, tu, Vaig no? guanyant jo. Però sí, la I mira que ho teniu a la huevo. paraula era urna. Ho teniu a huevo. O sigui, perquè Joder. el meu era conceptual. Sí, totalment. No me era Però bueno, conceptual. bueno, aviam. I Aviam què faig jo jo. en política no l'he traïda, Jo soc una mica competitiva en els jocs. Tots tenim un magatzem de gasos. Un guardapets. Cool. Però què estàs dient, tio, penya? O sigui, l'últim disc l'heu escrit vosaltres o ja esteu en plan pagant a penya perquè us escriguin les lletres? No. Esteu deixant molt que desitjar i mira que jo he dit des del principi i no us ho estic espera, dient menyspreant perquè jo he començat dient que les vostres cançons també és poesia, que no sé què, que és superdifícil això, ja, però això no no són sé les nostres quantos, cançons. però vosaltres Però això és com subjectiu, escriviu això. les cançons, Cadascú s'escriu penya? el seu. Ja, però ho escriviu a casa, no amb temps, o sigui, no... No, que va. no. 2 minuts abans de gravar. Clar, és que Pues hoy conmigo lo habéis currado cero, tío. Pero bueno, estoy acostumbrada a que me pase eso con los hombres. Que fort. No generalitzi. No generalitzis ara, tío. Un moment, que no, tengo que no, pensar que me ha tocado... Performance. Me ha tocado la mejor palabra y la peor, ¿sabes? Va, chequet. Yo creo que María Magdalena se lió con Jesucristo. Lo creo de verdad. Me ha tocado una Nadala. What the fuck? Ay, Ha guanyat ella. A ver, la segunda no era tan buena, esta no era tan buena, No, pero bueno. sí, no, a mi Era por decir algo. Perdona, aquesta era millor que l'altra. No. No m'expliqui històries. Tio, és que, joder, Expliqui. jo tenia preparat per si em tocava Nadala. ¿Qué tenías preparado? Tio, això no s'hi val, tio. No, però... Bueno, a ver si se arregla un poco la cosa. A ver si se arregla un poco la cosa. L'escola és tancada. M'han expulsat. Hi ha foc al carrer, truco a l'abogat. Però és que, tio... Bueno, tiene más flow. Bueno, però no, però és És el una tarannada Nadala. de Nadal, In the sí. middle of the night. L'escola el està ritme. tancada, hi ha llum al carrer, no El sé ritme i la què, pica rima. la porta, no sé què, el carter, o jo què sé. És que mai m'he sabut aprendre de Cap memòria. Nadala. No, soc No, malíssim, yo tampoco. A l'hora de cantar, todo mal. Tu, Juan, jo t'he de fer una pregunta. O sigui, li faig a diversos convidats, eh? Vale. Perdona que t'estic donant l'esquena tota l'estona. No pateixis. O sigui, hi ha una cosa que no puc viure, saps? Sense saber què opina la gent d'això, saps? És com, Vale. què preferiries tu? Espera. Tira això. Ara, Gol. dale. Què preferiries? Follar-te una cabra i que mai ningú sapigués que te l'has follat? O no follar-te-la i que tothom del món, o sigui, es pensés, bueno, sap que te l'has follat? Hòstia, Li dones o no li dones? preferiria... O sigui, Vale, o sigui, tu, la segona opció quina és? La segona és Que la penya es pensa que t'has follat la cabra però perquè tu no sempre, te l'has... sí, però està convençudíssim. Però com em follo una cabra? Com em follo jo una cabra? Bueno, som un cabra. ¿Cómo me lo follo?
No, sé, prefiero- es imaginación. Prefiero follarme a la cabra macho y que la gente no sepa absolutamente a- nada, a que la cabra. gente piense que lo he hecho y no lo he hecho. Penso igual que tu. ¿Sabes? Penso igual que tu. O sigui, fer-ho i que, No i s'ha de que ningú sàpiga... I que ningú sàpiga. Que, o sigui, no, per mi no hi ha res pitjor que la gent es pensi alguna de tu que no és i tu convençut de... Bueno, Bueno, però convençut no, això tu també saps diu que molt no de és. tu, No, no, no. Que t'importi tant el que pensin de tu, però bueno, jo... Aviam, sí, però és que si Jo tu Jo li t'adones- donava també, vamos. Però a vosaltres us importa el que pensi la penya o no? Com més gran em faig, una mica més. Però perquè Abans- pots abans- fer altre, perquè abans- que se la hòstia, subida a mi colla menys. porta problemes. Jo és com, Abans com m'importava tot una merda. o sigui, jo menys. Jo a vegades sí que soc una mica esclava, eh? Escolta'm una cosa. Què vols dir, Però, esclava? bueno, Tio, explica'ns perquè- una cosa, o sigui, però tu en els shows que fas i tal, Les obres de teatre. les obres de teatre, perdó, que és, parlem amb propietat. No, home, el show mola molt més. Però faig obres de teatre. Bueno, però són... Show, però jo, show. Però és- Bueno, a veure, performance, jo no? vull que m'expliquis una mica, aviam si no sé, però A veure. no sé, igual sembla que t'importi molt el que pensin de tu. En veritat sí i no, Però és que quan Jugues a aquest joc, a que la gent pensi alguna de tu, que si és bastant llest i pot pillar ironies i conceptes i no sé què, vale, però si no, jugues a això, A què? a lo mateix que he jugat jo tota la vida. Què és? A que la gent es pensi que jo soc un narcotraficant, no sé què, no sé quantos. O sigui, tu també jugues a lo que t'he dit de Juana Dolores és incendiària. No, però ja no, tio, ja m'he cansat. I tampoc jugava a això, era una mica, un poco, una cabra que tirava pel monte. Perquè sí que és veritat, tio, després de... O sigui, jo mai vaig pensar que en la meva vida arribaria a fer una entrevista a TV3, saps? Pues, tio, jo què sé, pues en Aquest aquell senyor. moment jo estava una mica ratllada amb la vida, estava una mica, pues no sé, saps? I vaig pensar, pues vaig a TV3 i després el taxista també amb el qual vaig parlar em va dir que tot estava fatal, que no sé què, no sé quant, les putes eleccions, que ja no era trias, era tota la política en general. Pues se me fue también un poco la olla porque me cagué en todo, pero porque también era un puto experimento. O sea, si pensava, què passarà a la tele? Però, bueno, però està bé, està bé. Sí, sí, però vaig decidir fer-ho, no estava loca. Clar, no, però està Però bé, ara- vull dir, aquella entrevista, no, o sigui, és potent, saps? Diguéssim, és potent. Sí, però- I tu vas decidir, tu vas portar... Ara vull ser més Tu tenies la seriosa. paella pel mànec. Ara vull ser més seriosa. D'acord. Quan dius, no estava loca, ja, si t'has de justificar, no estava loca, aquí tots estem, aquí tots estem com Tothom una puta pensa que estic radera. boig, però en veritat no ho estic. Aquí tots estem com una puta Falta una radera. mica de bogeria a la cultura catalana, tio. Exacte. Molta. La penya està super encorsetada. I jo crec que sobretot és perquè els prejudicis ja tenim dit senyalant-nos a tot arreu Ja, a totes hores. ja. Deixeu-nos en pau, collons, deixeu-nos en pau. Ja. Feu-lo vostre, feu-lo Que vostre. al final, si feu-ho vostre, que al final el que mola és el nostre, saps? Exacte, O sigui... Però què m'havies preguntat? Ah, lo de la cabra, i què Sí, lo més? de la cabra. No, ja està. No, sí, no sé, a tu t'agrada el Nadal? Me da un poco de palo. No t'agrada? O sea, tu imagina't, si jo ara mateix estigués casada amb un tio que estimés i tingués 2 fills i hagués de pensar en els regals que he de fer, pues m'agradaria No, el però- Nadal, però como no lo tengo y tampoco es lo que quiero idealmente, Però tu el celebres amb la Jo el celebro amb la família, sí, però és que em posa trista. Però que, o sigui, tu li fots hòsties en un tronc aquell que No, està el ti- pintat? el- Això no, però perquè... el tio, no, El tio. que va, nosaltres fem Nochebuena, no fem Sant Esteve, Però Nochebuena que és del Papa Noel. És el gordo aquell? però nosaltres, Però és el gordo. amb la Bueno, meva però- família no celebrem Papa Noel, qui celebra Papa Noel? sé, És una no sé, figura horrible. Jo pregunto, jo només dic que el tio és molt creepy perquè és un tronc Sí. pintat que li dones hòsties. Però Papa Noel és un senyor gordo que se't cola... Sí, però això no es cola, deia. és com un... El capitalismo, es que es el puto No, no, capitalismo, no, pero, no sé pero- de dónde, pero- es polaco en realidad Papá Noel, pero realmente No sé, es però- yankee. sí, Bueno, però El tio és folclòric, que et pot Sí. agradar més o menys, però almenys Però el és senyor aquell folclòric. té els mofletes, vermells, va rient, Sí. no sé què, dius, un bon això. A mi em parece se't cola, creepy. se't cola i fa el que És un senyor que va amb una furgoneta, obre la porta i diu, com vols que Però una res? cosa, nois, us he de dir una O cosa. sigui, era de color Espera, verd, digues, fins digues. que Coca-Cola però ho un va moment, ficar de un color moment. vermell. Però una Digues, cosa, digues. Papá No- Noel no existe. O sigui, estava aquí parlant com si Papá Noel existís, No saps, pensava penya? que sí? No m'ho No, crec, no no m'ho existe. crec. no m'ho Pero crec. molt més a favor del tío que de Papá Noel, tío. Que Papá Noel no sabemos I cuál va- es su i- background.
No lo sabemos, no lo sabemos. Seguro que es rico. Es mo- Seguro que es rico, muy Y a rico. sobre va, jo, mira, Home, jo... Y va regalando regalos una vez al año. Jo no, te Papá Noel, jodes. Patrimoni ni de li ofereixo... Patrimoni de Papá Noel. Jo ni li ofereixo un cuenco de agua ni un tros de pa sec. No, No, no. no, vés a casa teva, tio, Sí. que que tens una casa més gran que la meva. Puto Papá Noel, tío. Te odiamos, Papá Noel. Ya. Fuck off! Pero hay que dejar la droga, gente. O Yo sea, me tío, arreglo, Peña, las drogas han pasado de moda. Han pasado de moda. Escúchala, échala. Como nosotros han pasado de moda. No, sí, hombre. No, esto nunca, pero las Pero drogas si han no pasado de te moda. fem la vida- I la penya està en un La món... Juana i nosaltres fem la mida de Catalunya. Tio, Que digui ja, que no. és veritat això. Bueno, ja de tot Però escolta'm, que luego nos llaman creídos. Les drogues s'han normalitzat molt i és un problema. La penya cada vegada està més atontada i alienada per això. Nosaltres hem pogut ser víctimes en algun moment, però el missatge que hem de donar és no a les drogues. Però perquè mira que espavilats estem ara, o sigui... I Heu de seguir el nostre exemple? Tu penses, Dispensi. No, però això també va a famílies i tot. famílies. Bueno, sí. Però hi ha grups de col·legues, tio. I a més, és el que et deia abans, Des de tio. luego, però una cosa No, és el però una genotip- cosa, una cosa és el escolteu-me. Una cosa, jo estic fins a la polla, perquè és que a més, les ties sí que és cert que poden també tenir mals hàbits amb les drogues com els tios. Però les ties quan s'enamoren les deixen, i els tios quan Què hables, tio? Som s'enamoren no Juana, les no pots ser deixen. o sigui, no pots defensar això, no pots defensar aquesta postura. No. Que la potser hi ha una Perquè, mica no, més, però potser hi ha una mica les més, tías tenim més seny i aleshores diem, bueno, pues si me he enamorado, si me va a ir bien con este chico, no sé qué, no sé cuánto, pues venga. Però llavors això Pues vol dir que, empiezo a organizar mejor la vida. Més cap a aquella No, persona això i vol dir que deixes no de has fer- estat addicte a Tio, ninguna no. droga mai, No, saps? això és bona influència, tio. O sigui, no és deixar les coses que t'agraden, bueno, deixes una part de les coses que t'agraden, però deixes les insanes i conserves la sana. No, això són Exacte. prioritats. Però, tio, tu Són penses... prioritats que tu deixes, però hi ha unes coses més sanes que les altres. Exacte. Però bueno, que al final... Bueno, no sé. I quina droga hi ha més forta que l'amor? El sexo, el sexo, Ah, tio. l'amor El és, sexo. no, l'amor és molt El més sexo. fort que el sexe. El sexe és la droga Vale, más fuerte que vale, l'amor. Estàs flipant. No, és veritat. Els mimos, per Ahora mi quedaréis són... como cursis así sentimentales No, vosotros, a la ¿sabes? puta No, madre. no, no, no. No vayan a Y quedar ahora como todo, unos románticos cursis, ¿sabes? No, por favor. No, jo dic que sí. Pero bueno, Pues si jo soc un romàntico Però a mi latino. m'agraden les dues romántico coses. latino. Les dues Sí, coses sí, de m'agraden, veritat. vinga. Jo miraria la cama i trobaré a fallar el Teu teu somriure. Dius que em deixes i te'n vas lluny de mi. No, tio, els de Barcelona no parlem així, tio, saps? Ni els del Prat tampoc, tio. No, hi ha pixapins, Pixapins, Ens que agrada em molt fanga. la A o ERTA, però no tant com Es que pot la ser, neutra, tant com jo pot crec que la neutra té algo com més, ser. Què diries? com d'estirat. Destil·lat. Estirat. De Destil·lat. filaprim. No, de tot, d'actitud, de... Parlem aquest català que ens agrada tant. No, però això... A mi Però això això és no. una mica més de Girona o de... Bueno, és que no, però... Tio, però saps què passa amb Girona? Que a Girona giren les O's i les E's obertes i tancades i tenen com el seu propi so i a la penya, que potser parlem català de més de Barna o català de la perifèria de Barcelona, se'ns estigmatitza un muntó, no se'ns critica i tal i qual, i és en plan, penya, No, però, que ja, nosaltres però- estem parlant tots més o menys els que parlen fruit fonèticament del és- nostre context, a Girona per Sí, lo sí, mateix. però el castellà, per exemple, es parla fonèticament, tal com s'escriu es parla. Exacte. I a Lleida, per exemple, a Lleida, o bueno, a València no sé, però a Lleida és això. Vaig Si conèixer l'altre dia... Ya, es otro que idioma no sé què. parece, ¿eh? Totalment, Parece otro totalment. No sé idioma. si m'agrada o no m'agrada, però... No, a tu crec que t'agrada, tio, m'agrada. perquè no has estat Sí que allà, m'agrada. tio, estudiant... Lleida mola un montón. Sí, Besitos sí, pa Lleida, Lleida Sí, mola sí, un montón. espero que us ho hagueu preparat per la Dana, perquè, hòstia, ara sembla que... Hòstia, tio, Ah, no, aquest tema... mira, aquí a Tarragona. Copy volta. ¡Hola! Copy volta. ¡El no! No, todo, tú da la Dana, me cago en la puta de todos los políticos, me cago en todo, en Sánchez, Espera, en espera, Mazón, espera. en todos, no tienen nada que ver con eso del PP y del PSOE, son todos una puta mierda. El que ha passat a València és una tragèdia, però una tragèdia capitalista, no una tragèdia natural només, horrible tot. Sí, sí. Bona, Jo me'n vaig, jo me'n vaig. Fot Me'n fora vaig ja. el guió. Me'n vaig ja. Venga, pírate, que has liado, que flipas. És una jefa. Que te pides, no, colega. Nos vemos en el McDonald's. Ni de broma. En el Encara va? McDonald's de mula, ¿sabes? Amb la xalana. Va! Juana, Dime, la teva orientació sexual i política sexual o política? és que la broma que... O sigui, És el mateix, per mi és el mateix. No.
És una pregunta que sempre li faig a tothom. Vale. Si et ve de gust respondre les dues coses, bé, si no... Yo soy una desgraciada y soy hetero, tío. Pero he tenido novias cuando era más jovencita. Bueno, Pero soy hetero. M'agraden els nois. però això no és ser una Això, desgraciada. que no és una, que No. no és una desgraciada. No. Mira, jo estic farta dels tios, estic Jo decepcionada també de l'amor, estic Jo decepcionada també dels estic tios. farta de les dones, O sigui, tio. una puta Mira, merda. Sí que... Paso total de los tíos. No os odio, pero sois un puto desastre i sois unos bordes. Va. Que després et van dient, col·legues teus, que jo sóc agressiva perquè envio un puto àudio dient que per què collons m'estàs deixant plantada 4 vegades seguides. No, jo no t'he dit això. Mira Jo- com riu, mira no, com no, riu. no. Mira com riu. A sobre, col·legues que només es lien a mi perquè soc Juana Dolores. S'ha de ser cutre, tio. S'ha de ser cutre. Mira, jo això no ho he dit en ningú moment. Em fa gràcia perquè em sento una mica identificat. Ai, amb què? Pues perquè la gent parla moltes coses de mi que no són. Però que em diguis que el desastre som els tios i que ets una desgraciada perquè ets hetero, Tio, no t'ho compro ni una de puta cosa, broma. una cosa, les ties jo crec que estem molt més conscienciades de tot, de la realitat, de la vida en general, de nosaltres mateixes que els tios. Això és una obvietat, no passa res. No, no. Lo primero es reconocerlo. Bueno, pues vale. Alguna vegada t'has sentit immigrant siguin del Prat? Immigrant sent del Prat, tio, aviam, que m'he venido a Barcelona a vivir, saps què et vull dir? No m'he sentit immigrant, però et diré una cosa, tio, al puto Prat portem saps- 40 anys amb el mateix puto alcalde i ara l'han canviat i han posat un que s'assembla, que jo li vaig dir a la meva mare, però... Bueno, mare no, le digo, mamá. ¿Quién es quién, no? Yo le digo, mamá, pero que ha cambiado el alcalde. Y me dice, ¿qué dices? Algo decía yo. Es que Ya algo- decía yo que yo le ha no- cambiado la nariz o algo así. Y han puesto uno que se llama Lluís també i que és igual que ell. I portem 40 anys amb una espècie d'iniciativa Podemos, Comuns, ja no sé ni com es diuen ara, però Esquerra, no? I sí que és veritat, tio, que jo estic superdolguda perquè encara no he actuat al Teatre Nou, que s'abandera de tenir programacions contemporànies de la meva ciutat, saps què et vull dir? I a vegades jo faig la broma i digo, es que estos se piensan que yo soy una exiliada cubana, ¿sabes? Que de repente me he ido a Barcelona y ya no tengo nada que ver con ellos. I em sembla, faig totalment la broma perquè, òbviament, el Prat no té res de comunista, absolutament, vamos, zero. Por mucho que tengan No, el sí que- retrato de Lenin en la sede del partido, vamos, Que que sí es una que- vergüenza. Sí que té, o sigui, allà... El Prat mola un montón, sí, la gent. L'altra pregunta és, quan tu fas una obra o escrius un llibre o escrius poemes teus, pots fer-ho en català o en castellà? Per què alguna cosa l'escrius en català i l'altra en castellà? Per com sona, tio. Per la fonètica? Sí, bueno, per la fonètica no només la fonètica, el ritme també, els idiomes tenen un ritme també. Sí, sí. No és el mateix el ritme del castellà que el ritme del català. Per com sona. I monosíl·labs, el català té molts Sí, monosíl·labs. exacte. El meu poemari a Bijuteria, que és el primer llibre de poemes que vaig publicar, està ple de monosíl·labs i jugo amb això perquè el català és ric en monosíl·labs. Molt. Però també el que em va passar a mi, que al ser castellano parlant, escrivint poemes al català jo sí que volia que fossin molt estilístics. Por eso, algunos, pues, si no tienes un hábito de la lectura, te pueden parecer indescifrables i tampoc passa res, perquè jo estava amb una vaina molt estètica i molt tal, volia fer poemes, pues, que els poemes que m'agradessin més enllà del que deien o deixaven de dir, que al final són poemes d'amor. Però el català que vaig trobar és un català com molt concret pels meus poemes, no és ni el català que es parla a Barcelona ni és el català literari que podem llegir ara, però sí que està molt ple de jerga. No com la música, però sí que faig... No, t'entenc. Saps? Sí. De fet, em criticaven molt per ficar castellanismes o barbarismes. O perquè si jo dic a mi cançó de soc xarnego i orgullós i me la Ja, però ¿sabes qué me pasa a mí, tío? O sigui, jo no soc... saps el típico helado? Nata, chocolate. Tu sí que Tio, xarnega. però ¿sabes què passa? O sigui, mig catalana, mig andalusa. Escolta, bueno, tota la meva família és andalusa i jo he nascut a Catalunya, però escolta, a mi al final, tio, jo ja soc gran, saps? Tinc 32 anys, soy vieja. Tú eres viejo también, chin. No pasa nada. No pasa nada, no pasa nada. Però a mi l'etiqueta de xarnego, Quan tio... es brinda es veu. Perdó. Salut. És quasi un piropo, no? Lo de xarnego. No, tot el contrari. Pues per mi sí. Vale, em sembla guai, però sí, pot ser un piropo com una... Per mi ha pogut arribar a ser com algo a portar amb orgull.
saps? Exacte. Perquè m'ho deien com de manera despectiva i jo podia portar amb orgull. Però, tio, de què serveix portar d'orgull l'etiqueta de xarnego? Realment no canvia res socialment, saps? I jo sí que vull que les coses tinguin significat i incideixin en la realitat. I ara mateix, identificar-se com a xarnegos pues no significa gaire molt, potser una cosa com més estètica, però yo prefiero hablar de calle, de tener calle o no tener calle, que decir que eres charnego o no eres charnego. Lo que tenemos que hacer es pensar que somos clase trabajadora, tío. Sí, sí. Que somos camaradas, no? Com m'has presentat tu, que m'ha fet molta gràcia. Ha molat. M'ha encantat. No sabia si dir-ho, M'ha però encantat, va. m'ha encantat. Nuestra camarada Me ha Juana encantado, para mí Dolores. es un piropo, para mí es un piropo. Pero ¿sabes lo que quiero decir? Entonces, claro, de xarnego, pues clar, vosaltres sou músics, sou guais, sou xulos, no sé què, sí, soc xarnego ja, però jo no només vull ser xula, saps? Jo també vull ser seriosa i vull que les meves idees políticas tinguin coherencia amb les meves idees artísticas. Y sí, la gente puede pensar que soy charnega, pero a mí ya me la suda. Yo lo que tengo muy claro es que soy clase trabajadora y que el capitalismo es una puta mierda y que se tiene que destruir. I ja està. I que això sembla molt incendiari, però jo t'ho explico a tu, perquè tu m'has preguntat a mi. Sí, sí, sí. Què faries tu perquè una persona com jo s'apropés a la poesia? Pues jo no quiero que t'apropes No, a no, la poesia. Jo el que vull és que sàpigues coses del teu context social, de la teva consciència, saps? Yo lo sé. Entonces eso es lo que te estoy haciendo ahora, proselitismo. Lo que Sí, te quiero decir... M'estàs dient ignorant, No, que va, tio! El que t'estic dient és que vivim en una puta dictadura, que és la dictadura de la burgesia. Tu saps què és la burgesia, veritat? Evidentment. Per tu, amb què identifiques la burgesia? Però amb niño de papá. El niño de papá, peña con pasta y peña también que nos joden, sobre todo quan volem fer coses artístiques, perquè són la puta burgesia. Vivim sota aquesta dictadura, que és la dictadura de la burgesia. Pues lo que tenemos que hacer nosotros, Es destruirla. clase trabajadora, es destruirla. ¿Pero cómo la destruimos? Nos tenemos que organizar. Yo no digo que vosotros os tengáis que organizar, porque sería, sería mucho trabajo. En el momento de la verdad, yo sé que vosotros estaréis en el lado correcto de la historia y en la línea revolucionaria correcta, yo esto lo sé. Estaréis ahí, yo os enviaré un WhatsApp y vosaltres vindreu. Pero bueno, Ondeando, yo creo que la peña... Ondeando la bandera. La bandera, ¿de qué color? Roja. Ai... Mira, aquesta pregunta no està El que aquí. et vull dir és que jo crec que penya que Però- sí que ho segueix és una mica més desperta i organitzada que vosaltres perquè són més joves, no No, s'han i- castigado tanto, entonces por eso lo digo. No porque I te per- quiera hacer cambiar de nada. No, però si aquesta pregunta és així ràpida, jo sempre la gent que ve, jo veig com una àurea, saps? Una àurea. Una àurea com de, saps, l'espada d'un Jedi, tio, Sí. o de... Y yo, ¿qué de aura Star Wars. tengo? ¿Qué aura tengo? Pues és que tu jo et veig vermella igual que jo, Sí. Però que el vermell no és dolent, no és dolent. No, el vermell és el millor color, tio. O sigui, és metxa corta, però... Però metxa també corta, però pa què? És passió, És passió, però metge És corta per passió, què? Perquè a mi no? el que em passa a vegades, no sé si a tu et passa, a mi el que em passa a vegades és que la cago, tio. Ja, però tu- I que a vegades la boca me puede, o la passió Sí, me puede, que no- o el resentimiento me puede, i la cago. Perquè Perquè soc humana. no pensem les coses dos vegades, no, les diem directe. Ja, però ho hem de començar a I fer. després si és demanem disculpes quan ja hem sortit de Ya, tot. pero lo que te decía, que nos hacemos viejos y que esto tiene que cambiar, porque es que si no me convertiría en un dibujo animado, ¿sabes? De TV3, y yo no quiero ser un dibujo animado de TV3. Tranquil·la, que no ho sabrem. No ho sabrem. Això que parlàvem del català i el castellà, a l'hora de tu escriure les teves obres i tal, sabries dir-me ara mateix l'obra en català? Yo creo que sí, ho puc intentar. Ho puc intentar, sí, no tengo complejos si me equivoco, me da Sí, igual. sí. A ver, O sigui, Un Lotus, Analògica, però si el Lotus no... Lotus Dorado, sí. Yo no tengo va, ni puta idea. Ja ho he vist. Va, di. Quan seria? Lotus, un Lotus Peña. Quan seria? Aviam, en xarnego, No, en en català, en castellanismo, català. en barbarismo seria les 9 menys 5, més o menys. Sí. 5 de No. 9. 5 de 9. Luego me van a llamar ignorante y culta. ¿Qué hora es? perquè- ¿Qué hora es? No lo sé, son las 9 menos 5. O sigui, Com sí. es diu en català? Jo sé 2 quarts de 9, un quart de 9, 3 quarts de 9. Quarts i 10, Ah, tres vale. quarts i 10
de nou. Vale, doncs d'aquí una estona m'ho tornes a preguntar i et juro que encertaré perquè jo ho he après. No, perquè habrà canviat l'hora. Bueno, pero no, te ríes con tu misma broma, tío. A ver, de aquí un rato será otra hora, te lo diré. Si en la misma no es un examen, ¿sabes? Exacte. No, però perquè sí, a nosaltres ens foten un any i mig de col·le en català per aprendre la puta hora de dir-la bé en català, saps? Està bé saber-la. Dos quarts... Està bé, tio, tot és enriquidor, tot suma. Sí, està... Però bueno... Patricia, te quiero. Voy a dejar de fumar el cigarro por ti. La teva novia es diu mateix- Patricia? ¿Eh? La teva novia es diu Patricia? No, tío, diario de Patricia, cariño. Vale. ¿Qué mierda estás viendo? La meva Era para dona- que te lo curraras un poco más. Ara mateix entrarà Monres Trapi Júnior, let's get it, a fer la seva secció de Sense ànim de lucre. Cada dia més pistolero. Què diu el Woody? Com estem? Hola, Juana. Ja saps fer el choquecito? Així? A ver, no me Després dejes en és igual, evidencia. s'està ensenyant. No me dejes en No ho sap fer, evidencia. ja n'aprendrà, pobreta. És el primer dia. Bueno, la meva secció, si anem a de lucre, ja t'he ensenyat abans el vídeo de referència, vale? Boníssim. Són preguntes així pim-pam, saltejadetes. Començarem amb les clàssiques. Fem un xin-xin, Vinga, va. xin-xin. Salut. Salut. Epa. Dale, Monra. Vinga, va. ¿Qué prefiere? Venga, ¿Una pizza o una tortilla de patata? una tortilla de patata a la italiana. Molt bé. Una Los bicicleta... italianos son muy guapos, dime. Vale, perfecte. Me tomo Una apellido. bicicleta o una barca pedales? ¿Qué es una marca pedales? Una barca pedales, joder, tío, que Una bicicleta porque yo no sé nadar. Una pizza o que tu hagis de tornar 7 caixes de valeriana. ¿Una pizza? O que tu hagis de tornar-li a algú 7 caixes de valeriana. Hostia, me encantaría tornar-li 7 caixes de valeriana a algú. Perfecte. Però buides o plenes? Això ja... Plenas en plan, lo he superado. Que bé. He superado mis problemas. Me Puedo sobran- dormir me por sobran las valerianas. Puedo dormir por las Molt bé, noches. molt bé. Fricandó o mandonguilles amb sèpia. Fricandó, clásica. Vale. Ous remenats o la barbeta? No sé qué es, ni a rabanar ni a la barbeta, no tengo ni idea. ¿Eso qué comida catalana? No, bueno, Cocina Tío. catalana. no, Huevos revueltos o en la barbilla. exacte. En la barbilla. Vale. Me gustan los chicos. Guapos. Presidenta del Barça o de Catalunya? Italianos. Italia, si puede ser italiano mejor. Dale. Dime. Presidenta del Barça o de Catalunya? President del Barça de Catalunya. Presidenta, perquè ets Jo? dona, per tant, sí, si et vols canviar de sexe i per fer-te president, doncs... For the No, president. presidenta. Del Barça Presidenta de del Catalunya. Barça. Vale, perfecte. Abans que presidenta de Catalunya, Per què? presidenta del Barça. ¿Por qué? Sí. Más divertido, ¿no? No sé, es que la política institucional tampoco hay mucho que hacer. Vale. Más divertido ser presidenta del Barça y llevar una camiseta de Shakira. Porque yo soy team Shakira, Peña. Jo sóc team Rolling Stones. Molt millor la samarreta... No, Shakira Dime, no, ¿qué va estás ser... dient? T'acabo de dir, tio, la t'acabo de Shakira dir. és la Shakira i el T'acabo de Piqué, dir tu que estàs estic- parlant de samarretes. Total. No, no, Ja, ho és que dic- no, t'estic ho dic fent per- aquí una declaració d'intencions No, ho dic- i ho tu dic- me saltas con los Rolling Stones, que además son más malos que los Beatles. Mira. Mira. No, next. Los No, Beatles son mucho más Tu, buenos, ja yo està, no ja tengo està. No, ho dic per la samarreta de Motomami. De la M de Motomami. Després van fer la llengua dels Ja Rolling sí, Stones. Woody, però no ens encallem, Que va. no. Next. Catalunya independent, però a favor del genocidi a Palestina o una barca a pedales? Una marca pedales. Perfecto. ¿Qué quieren una marca pedales? Una Una barca, joder. Una barca, es que te no una entiendo marca. una marca. Joder. Una barca pedales. Vale, Una perfecto. marca pedales para huir de Cataluña No, independiente allò- sionista. Vale, perfecte. ¿Sabes? Me voy. Allò que es jugava a la platja i havies d'anar pedalejant i tenia un Sí, sí, tobogan. Un pedalo, Sí, de tota la vida. sí, Com li marca dius Que no, Això. em diu que no No, vocalitzo barca bé. pedales, però Té jo- tela que porti una hora i pico parlant amb tu i, no, i opini que vocalitzes bé i surto jo i no vocalitzo. tu tens molt que dius, bona vale, dicció, perfecte. tens molt bon català. I, bueno, també volia dir, respecteu la vocal neutra, sisplau, que abans l'heu hatejat com si n'hi hagués Ja, demà. Jo no diré. No, l'has hatejat tu, No, l'he sobretot. hatejat, Respecteu l'he la vocal hatejat jo, neutra. però he de dir que Parleu estic- tots com vulgueu, però la vocal neutra, Tens raó, respecte. tens raó, i jo per això la sé Respecte. fer, i jo Què és per- el que ens diferencia dels I castellans? jo per això la sé fer. I no és l'únic que ens diferencia dels castellans, Bueno, per sort. més coses, però Per aquesta és una sort, que és molt més clara i coses. evident. I està bé que es diferenciïn els No. els castellans dels catalans, Exacte, aquí sí, exacte. està bé. Vale. La diversitat, la pluralitat, Tornem totes aquestes tornem coses. a no? enganxar-nos. Seny o rauxa? Seny. Mira, jo sóc rauxa. Com? Mira, Jo, hòstia, una cosa, t'has- escolteu-me, segur? perquè jo aquí Segur? vinc, escolteu-me, jo vinc aquí i aquí els nois,
la Juana, que guai eres, no sé què, la puta ama, Tra, tra. és la jefa, tra. Però la realitat és que no puedo ir loca por el mundo. Exacte. He de ser seriosa, porque yo no soy una cantante de trap. Ojalá, si fuera una cantante de trap. O si Aviam, me jo, fuera una cantante de la trap. veritat, mirant-me el teu currículum, de veritat, crec que Fotia por, de fotia moment por. estàs més... Vull dir que entenc que vulguis tirar cap al seny, però de moment estàs més No és veritat, no és veritat. No, això. no, Bueno, jo... vale, no és veritat, és tot jo mentida, avui he no enganyifa vist- els No, dedos. no creus que estic més seriosa ara? Ara què? Ara no, aquí soc jo mateixa. Vale. Sí, i... Però Bueno. estic parlant... Sí, soc jo mateixa aquí. Vale, sí. Tu dius que no. No, jo dic que no sé si estàs més seriosa. O sigui, No, però vull dir, ja no surto... No puc tornar a liar-la a la tele per la puta cara sense... O sigui, no serveix de res fer-ho tu sola, saps? Clar que serveix. El dia que siguem penya, serveix per mi, Has arribat, serveix... no, has arribat a molta gent. Ja, però és molta que- gent que pensa el mateix que tu i no té putos collons a dir-ho. bueno, va, Ojalà sí. no ens encallem. Junqueras o Puigdemont? Puigdemont perquè em sembla una figura pop, no, ja? La seva caricaturització. Bueno... Y porque es un que- personaje Aviam. cómico de la historia de Sí, Cataluña. bueno, l'altre també una mica, Junqueras Aviam. está a la papelera de la historia. lo Sí, siento però mucho. també, o sigui, com a caricaturitzable, ell és una pròpia caricatura d'ell mateix, vull dir, és un... ¿Quién se acuerda de Oriol Aviam, Junqueras? sí, Nadie se acuerda de Bueno, Junqueras. joder, doncs mira la tele, mira TV3 un rato i te'n Yo, recordaràs ràpid, es perquè como- no para de sortir el tonto. No me, es como no lo veo. Acabes de dir que els Beatles són millors que els Rollins. Sí, sí. La merda que porta el puto cap, tio, Puigdemont. A ver, yo odio Puigdemont, pero entre Puigdemont Vale, y, no, y sí, sí, Junqueras en una pregunta de un programa, pues Vale. digo Puigdemont. Fills o mascotes? Fils. Pinça birmana o cantimplora? ¿Qué es una pinza birmana? Hi ha diferents interpretacions. La que té algú dir la pinça birmana és que mentre et mengen la polla, tu amb les cames li fas com una clau perquè no pugui escapar-se. I l'altre què era? I la cantimplora és que una xavala molt alta i molt forta t'agafi, se't pugi fins als ombros i et mengi la polla com tu mentre tu voles. Saps? Però una cosa, totes les preguntes que tenien com semblaven normals tenien una connotació sexual que jo desconeixia. no, o que és va, la que va, primera? aquesta Me'n pots és tornar a Hola. explicar? Pinça italiana. Pinça birmana. Birmana, què me pasa? Pinça birmana és... Mentre... Pensaves que jo era el més colgado. Has vist que no, no? Bueno... oh. No me parece colgado, no No. me parece colgado. Oye, tú no le tiras mierda a tu compañero, ¿eh? Aviam, ¿Qué pinça pasa? birmana. Estamos hablando de sexo, el sexo... És la meva mitja taronja, Vale. Bueno, pinça birmana és fer una clau... No era yo, que dèiem que era Bueno, iguals. es que no me escoltan, Perdona. mira, Pinza, es que ahora yo, pinza ahora yo birmana. cojo y me voy porque no me dejan hablar de mi no te libro, vayas, que a mí me porque gusta la esta puta sección. decadencia, porque Esta sección me forman gusta. pa- Lo siento mucho, Estás lo estoy represent- vacilando y lo estoy incluyendo para que no se sienta solo. Vale. Pinza birmana, ¿qué era? Pinça Que te birmana co- que és te- fer una clau de judo, Sí. que també li pots fer mentre et mengen el pussy, suposo, perquè no es pugui escapar, Sí. saps, del pal. Pues yo eso, Vale. pero que... Exacte. Que em facin sexe oral a mi. I la Lo otro que cantimplora... palo. Bueno, vale, sí, em sembla bé, vale. Però la cantimplora també és el mateix, és que et Las facin dos sexo cosas oral, me però gustan. mentre l'evites. Ya, pero las dos cosas me gustan. Vale. Pero lo otro porque me Perfecto. siento más... Iaies amb pèl blau o empresaris amb patinet elèctric? Iaies amb pèl blau. Perfecte. Guerra d'Ucrània o genocidi de Palestina? En quin sentit? No és el que tu Però vulguis. ja, Això és ja. tot el mateix. Mort a l'estat sionista d'Israel, Vale. mort a l'OTAN, mort a Vale. la Unió Europea, mort a les oligarquies capitalistes del món mundial. Vale. Puta Espanya o visca Catalunya? Visca Catalunya. Illa o Montilla? És com una evolució, eh? Els Pokémons hi hauria l'illa que evolucionaria en Montilla. I després amb L'únic que- nocilla. Hi ha un Montilla. No, no buf. temps que sortirà un altre. Es que no sé, mira, el Montilla porque ya no está. Como el ya está ahora es que no lo soporto, ¿sabes? Como el otro, pues mira. A ya quin no poeta está. mataries i a quin ressuscitaries? ¿A quién poeta mataría y a quién resucitaría? Sí, o artistes, bueno. farem Lo tot que un poc. sea. Hostia, esto es una pregunta guay, ¿eh? És del Jan aquesta, de fet, mira. Molt bé, Jan. Es muy guay. Es muy guay. Pues resucitaría a Tupac y a... Tio, sempre igual. Y a Pasolini. Tupac no està mort, és va ser tot una enganyifa. No. No, sí. No, com que algú s'ha posat davant... Lo mató Beyoncé. Exacte. Lo mató Beyoncé. No, bueno, el va matar Pap Daddy, però no Sí. sortirà, però és igual. I Pasolini, Pierpaolo Pasolini, un poeta, director de cinema italià, homosexual, comunista, guapíssim, guapíssim, No, guapíssim. no, però guapíssim. aquest és el que mataries, eh? No, Home, no, aquest, no, aquest és el que aquests ressuscitaria, pobre. he dit els que ressuscitaria. No he dit Ah, els vale, que o mataria sigui, encara. aquests dos els ressuscitaries. Aquests dos, he dit dos. Vale, Vale. i aquí mates, Sí, que és un lo momento interessant. que tengo un poco de calor. I aquí mataries? Aquí mataria, no lo podría decir. Navajilla, porque está navajilla. vivo, está vivo. Home, hauria d'estar... Si l'has de No, matar, hauria d'estar ha d'estar viu, perquè viu. si no, no és matar-lo. No lo voy a decir, ¿sabes? que le hago promo. Vale. No, sí, pues digues... Digues la... El innombrable. Clar, no ho sé. Eso. Voldemort! Ni eso, ni eso.
Vale, pues next. Es que no sé a quién mataría, es que no sé a quién mataría, pues algún artista de derechas, ¿qué artistas de derechas hay? Así fa, a la Roro, mataría a la Roro. Mira, pues pobre Rorro, adeu Rorro, rest in peace. La Roro. I'm sorry. ¿Sabes quién es la Roro tú o no? La que li fa plats molt elaborats. Al Pablo. Es increíble. Pablo hoy se ha despertado y tiene ganas de comer galletas. aquella. Pues Pablo se podía haber despertado y no sé, hacer algo mejor con Y su voy a puta estar vida. 2 días haciendo Pobre, unas... tía. Y esta tía habla con una voz en los vídeos, que es una voz con mola aguda de Tribe Wife, de este fenómeno que está saliendo en Estados Unidos, Sí, raro, que sí. ella se refirió a eso en un programa i la tia després l'escoltes en vídeos normals i la tia parla normal, és a dir, estatitza aquesta corrent als Estats Units de dones que quieren ser amas de Sumisas a casa. muerte. Y encima esta tía ha ido con las juventudes de Vox, que es revuelta, Ah, perfecto. a lucrarse y a sacar rédito político Pues de sí. la tragedia. Doncs Rorro, molt bé, em caies, però ara ja em caus fatal, vinga. Estem tots d'acord amb que Rorro a Roro, la eres tomba. una imbécil y eres Sí. una reaccionaria. Digue-li, espavila què per volem que allà. diguis ara? Rorro. Que te caiga... No, a ver, Joder, eso es mi hortera. va, ¿Cómo se va, nota que sois diga- tíos si no tenéis díselo, gusto? díselo. No, le puedo decir algo Díselo. mejor, le puedo decir algo mejor. Roro, es encima una puta fea. Mira. Tu nivell està... Especisme, no. Aspectisme. Estàs fent alguna que no està ben vist. Queixar-te de l'aspecte de la resta de la gent. Ja ho sé, però hi ha T'hauries de una posar mica millor d'ironia en pel aquest teu- sentit, en aquest Vale, atreviment. vale, vale, Escolteu-me, en vale. aquest atreviment que caracteritza molt les cançons del trap, en aquest atreviment de fer alguna que no està consensuat o que no està ben vist, etc, és on està el gest de rebel·lia que, imagina't jo, per adoptar-lo, el molt que ho diu aquesta tia. Vale. Me da igual si es fea, si es guapa, lo que tú quieras. Pero es una puta nazi. Però de la parella, trobes el tio més atractiu que la tia? Es que no lo Porque sexualizo. yo- Antes si lo he yo- dicho por el motivo que he explicado. Perquè jo, o sigui, jo els veig... Me dan igual estos. és La igual, protagonista soy yo, no esa. Más Vale, preguntas, va, por favor. next. Vale. De què té menys el futbol femení? De futbol o de femení? De femení, ja està bé que sigui així. Vale. Punt verd o punt lila? Punt? Verd o punt lila? Punt verd. Perfecte. What the fuck, però... Explica la història, Monra. Quina? Ah, no, que un col·lega vaig preguntar què era el punt lila i em va dir que on s'havia portat l'oli reciclat. Imagina't. Perquè vegis A el un nivell. col·lega li preguntem, tu saps el que és el punt lila? I diu, sí, on has de portar l'oli per reciclar, no sé què. I buah, bueno, ens vam ficar tots a la mà del front i vam dir, d'aquest ja no en farem res, ja està. Això és pregunta de curiositat personal, eh? La gent que li han fet una vasectomia, tu creus que es corren? O sigui, l'orgasme es veu que el tenen, però es corren o no es corren? I si es corren és blanc, és transparent? No ho Com sé. funciona? No ho sé, no Però tinc què- ni idea. Què creus? Jo tampoc, no, és que jo li he fet a diversa gent últimament i hi ha una gran incògnita. Tio, però per No ho què sé, li però perquè preguntem els a tios una sou part? tan morbosos. amb Perquè no té aquests gràcia, temes. perquè el teu pare m'ho sabia resoldre. però- I és millor mantenir la incògnita. No ho sé. Però no, ja fa temps que ell Però no- té no això sembla- que li Home. ronda pel cap. Home. És preguntar-li a una persona. Clar, pregunta-li Ja, al però no, trans. és que deu fer la gràcia, no? Algú que s'ha Pregunta-li fet al una meu vasectomia, pare. li Però pot que és fer. una vasectomia. Que et lliguen... Ai, jo pensava no que era un què. canvi de sexe. No, és el que no vols tenir més fills. Et fan un nus Ah, pues no, al bueno, pues conducte- entonces no sé, me da igual realmente. Clar. ¿Pero tienen semen esta gente? Sí, sí, sí. Però si el tenen és transparent o és blanc? O sigui, O sigui, el que el fa blanc Clar, de amb l'esperma... espermatozous o sense? Clar, i el que fa blanc el semen són els espermatozous o no? O potser és una altra cosa, no ho sabem. Aquí està la paranoia i el xat què opineu? GPT no ens va saber respondre. Però tio, pregunta-li al meu pare, jo què sé. Sí, tio. ja, sé, però no no li sé, vull ni preguntar. idea. Vale, bueno, es mantindrà la incògnita. Vale. Digerir o dirigir? Dirigir. Perfecte. Bueno, también me agrada ser dirigida, ¿eh? No, Yo no, soy no, power no, no. bottom. No, és digerir... Que no sabéis lo No, que no, es no. eso. No, escolta, sabéis lo escolta. que significa power La bottom. qüestió és digerir o dirigir. O sigui, que clar, no té res a veure. Clar, no. Dirigir. Digerir o dirigir? Dirigir. Dirigir? Sí. I no vols digerir, llavors? ¿Y qué es digerir? Pues, Pues, fer collons, la digestió, collons. Fer la digestió. No, prefiero dirigir. Vale. Dirigir. Pues Tú tindràs- aquí. Bueno, vale. No, Perfecte. tampoco eso, ¿no? Pero sí, me gusta dirigir. Se t'ha escapat. Se t'ha escapat. Collboni o Colau? A ver, obviamente voy a decir Colau, pero es que la de los políticos son todos en plan lo mismo. Stalin o Ho Chi Minh?
Aquests no són el mateix. Els polítics són tots el mateix. Doncs ara no. Ara ja no. va. Toma. Aquesta és fotuda. Doncs toma, ara ja no són els mateix, no és el mateix. No sé, tío. No. Mollet, da igual. Yo empecé a leer Stalin, te lo diré Ho Chi Minh. Perfecte. Aviam. Fatal per empezar a on leer vaig. Stalin, que... Democràcia tampoc o anarquia? Home, si he d'escollir entre democràcia i anarquia, Sí. escollo l'anarquia, però jo no sóc anarquista, jo sóc comunista. Ja, però clar, és diferent. però si et deia democràcia o comunisme sent comunista, era evident que entens la raó. Sí, ara pillo. Anarquia. Castellers o flamenc? Flamenc. Pero es un gusto personal, Peña, que nadie se ofenda. No. Per què em mires a mi? Sí, és que, és que crec que... Si tu vens per amb això és que ets gilipolles, no és que ets... Vull dir, no és tema de catalanisme, és tema de subnormalitat. Pompeu Fabra o Cervantes? Cervantes. Ok. Provocació o violència? Que està bona, Violència. Oh, hòstia puta, volia que responguessis violència. Pues que, Violencia. ¿sabes lo que digo el maestro? Yo, A ver, me exotizáis un poco, ¿eh? Esta tía chapalante, violenta, No, incendiaria, que mira, se jo el que lleva et la deia, olla. la que anava a veure la teva obra va ser la meva mare, Ei, va estar la que anava a veure, explica'm i ella això. em va dir del pal que es va sentir que hi havia un punt que es passava la provocació i entrava en la violència, saps? És el que anava a dir jo. Que era molt agressiu. que abans de la És un violència contingut tu molt agressiu. provoques i llavors quan veus que hi ha o sigui, que hi ha una resposta del pel what the fuck, llavors és quan tu treus la violència. Primer provoques i quan salten, ataques. Sí, si no t'ataquen Però abans. això en veritat està bé perquè no primer dispares i després preguntes, sinó preguntes i després dispares. Això està bé. Bueno, Me l'apunto. Me l'apunto pel futuro. vale, i això ja no té... Se Ja m'entén hem una perdut miqueta, ja la... no? Però bueno, aquesta no em feia gràcia fer-te-la. Quina? Hem perdut la identitat de classe. Creus que segueix havent identitat de classe? Identitat no és el concepte idoni per parlar d'aquesta qüestió, però sí que Vale. crec que la penya està cada vegada més despolititzada i que que la classe treballadora no ha pogut desenvolupar la seva consciència de classe. Això és obvi. Vale, sí. Però no és identitat de classe, és consciència de classe, sí. Vale, sí, bueno, sí, també el terme. Tu quina classe et consideraries ara mateix? Soc classe treballadora, Vale, proletariat, no tengo nada. vale, ja està. Però és baix, obrero, humil, Es todo la clase o trabajadora. es clase mitja... ¿Quieres hablar de esto? ¿En serio? No, t'ho No, bueno, jo t'ho no, pregunto. clar, T'ho pregunto, jo no sé el que soc. Jo no sé el que Està la soc. burgesia per una banda i està després la classe treballadora per una altra. O sigui, això és una manera... O sigui, és... Bueno, és o que sigui, clar, ja- jo me'n vaig Vale, perquè que si esto no... es indepe, bandos. esto Si es no, indepe. podem estar molt rato aquí discutint Pero sobre lo el podemos tema. discutir luego jugando al Sí, Juego de exacte. Tronos. Espera, Monra. O sigui, ara per tu hi ha dos bàndols, no? O sigui, però... Bueno, igual. Diguem-ho així, sí. Vale, no, jo Però- més o menys també ho veig. Hi ha la però- petita però- burgesia, hi ha l'aristocràcia però obrera... no, crec que no hi ha hagut moment històric on el proletariat estigui més Hi ha el desconnectat entre proletariat. ells. O sigui, el Però tu- Sí, proletariat estem... sí, la classe... Totalment, si ens estem parlant entre nosaltres, si totalment estem- la classe treballadora home. està fragmentada Vale, i dividida. Més que mai. Sí, més que mai. No hi ha consciència de classe. No, hi però ha, això és no hi ha res. conseqüència del sistema capitalista, del triomf del sistema capitalista. Sí, bueno. sí, Saps? Podria dir. Però Sí, sí. Digue'm top 3 referents de literatura. Referents de literatura. Sí. Hòstia, a Top veure... Qui són els teus papis, eh? A ver, O les no teves sé, mamis, és que o m'agraden les molts teves escriptors famílies realment. disfuncionals. No sé, com vulguis. Top 3. M'agrada molt Pasolini, del que us he parlat abans, la seva poesia. M'agrada molt Shakespeare. Shakespeare m'encanta. A mi m'agraden els morts, tio. I en literatura. Oh. Els morts? Sí, només llegeixo Això es els diu morts, necrofília. tio. Només llegeixo els morts, de veritat. I de tercer, pues Va, no però sé. un viu. Un viu. Home, algú viu, joder. Algú Encara viu, que sigui molt gran. és una poeta d'Àvila, si no m'equivoco, que es diu Àngela Segovia, que és molt guai. No la conec. Pues és molt guai. Pues, després m'ho dius i m'ho apunto. Molt bé. Supercute. No, collons, perquè no la conec. Clar. I si dius que mola tant, doncs... Mola molt. Amb tema referent musical, Referents musicals. Aviam, no puc tenir referents musicals perquè no sóc músic, em pot agradar penya. no. A mi, O sigui, el que t'agrada més, el teu top 3, Jo soy súper básica, bueno, no soy súper básica, pero que soy súper previsible. aquí ho adivino. A ver, ¿qué? Dime. Dime. Bad Girl, la Zoe Sí. i
Falta una. I falta un, quin diries? Quin? Ha dit No quin? s'ha firmado, eh? Ha dit quin el masculí. La Mosca o Juliet? No. No, encara no, dic, encara no. el número 1, Vale, espera, Young espera, Beef. Veus? És que m'esperava... T'ho anava a dir, eh? T'ho anava a dir que és el que faltava, t'ho anava a dir que és el que faltava. Perquè ha dit, M'encanta. falta un en masculí i he pensat, serà el... No sé per què, o sigui, La jove carn. com que he vist que eres, o sigui, vaig veure que eres ultra mega fan de Batllal i tal, Sí, vam veure Massa, tio, massa. Va. per això he dit Batllal... Ei, què passa? Estàs de puta mare a l'entrevista. No passa res, No us va agradar? No, llavors només he pensat en dones i dic, no, sí, segurament li agrada algun rapero... No, Young Beef m'encanta, tio. Young Beef m'agrada moltíssim. Crec que és molt bon lletrista, crec que és el millor lletrista d'Espanya, de l'estat espanyol, y que lo mismo te hace un drill, que te hace un reggaetón, que te hace un... I crec que ha mantingut la seva... Sí, o sigui, és... Veritat, no essència, però sí veritat, saps? És O molt sigui, autèntic. nosaltres vam tenir el nostre riff i rafes i tal, però... Pero bueno, eran otros momentos, estaba bien que hubieran estos rifirrafes, eran divertidos. Sí, Ets bueno, el meu, sí, ets el meu Eren millor raros, enemic, però bueno. Però en veritat te quiero. En verdad te quiero, Young Beef és guai. No, Quin és? al respecte, de veritat. Sí, exacte. És que és un artista respectable. I després... pues no sé. No, però sí, El resto és història, no? És com el Howie, coneixen. Young Beef, l'artista respectable, saps? És el subtítol que té, saps? És que és molt bo Tothom i quan és parlen d'ell molt... li diuen així. I és molt particular i és... Hòstia, fa molta música, tio, fa molta música i les seves lletres són molt guais. Escuchadme, pero me faltan dos más, que no sé quién decir, Rocío Jurado. No et fa tant de... No, han dit tres ja, però bueno, sí. No, no, pero no, él ha no, dicho no, la Backyal y la no, Zoe sí. y yo, o sigui, Backyal m'encanta, però si hagués de dir tres referents, pues potser diria Young Beef, Rocío Jurado y Peon Game. Però tengo que decir que Backyal, el meu interès per Backyal és genuí, va més enllà de la música. Em sembla interessant ella com a performance, saps? Com a persona, des que va començar fins on està ara, els seus videoclips, la seva manera de parlar de sexe, és molt bona lletrista també, no sé, me gusta mucho. Le tengo un mogollón de respeto a Backyal, com a artista... Bueno, ja saps, Batcal, quan vulguis estàs convidada, eh? Aquí t'esperem. Estaria guai. Estaria molt guai, la veritat. Ens podries dir pel quina altra dona podem portar aquí al programa? Hòstia, és una gran pregunta. Més incendiària que tu no hi haurà... No, però... Aviam! Tio, que doni el callo, tio. Sí. Que soc incendiària, mare meva. No soc incendiària, tio. Bueno, igual que jo, tio. O sigui... Igual que jo, tio. Sí, No sé, sí. aquí una altra tia podria... És que no ho sé, la veritat, t'ho juro. O sigui, ara mateix no se m'acut així ningú... lo voy a sentir mucho, pero es que no voy a decir nadie. Pues ja està, o sigui, veus? Perquè entengueu que t'he preguntat nosaltres tampoc dona ens és fàcil, eh? Perquè volem tenir... Aviam, això no significa que no hi hagi artistes, ties, No, que que sí. m'encantin i tal i qual. vale, pues Però digues- pues que digues vinguessin un aquí tio, que no. flipessin la puta vida. vale. Segur, saps? No els hi Però recomanaries, si no no? se t'acudeix una tia... Jo com ho faig? Ho he de tragar? Suposo, Sí, jo sí, tampoc sí. ho Ho he sé. de fumar, com si estigués fumant. O sigui, no... A pulmó. Has de respirar l'aire de dins, però bastant. A canvi d'un collaret d'or amb el meu nom autèntic, l'única violació consentida. Ha quedat superbonic. Joder, és duríssim, però Sí, no eh? mola. Superbonito. Joder, m'he quedat Bueno, tot reflectiu. però és- M'he quedat tot reflectiu. No és gens Sonava molt, alegre. sonava molt bé, no? Estic- Jo te'ls veus posar les maneres, Joder, tio. però per Ha quedat què? solemne, el moment solemne. Depressió, o sigui, Ves, és ara l'única ja- vegada ara que ja es ha tornat recita un la- poema la Melio i normal. ens deprimim després. No té cap mena de Per això sentit el que acaba Per passant. això t'he dit Sí, que però- la vida joder. sense Helio. T'hem t'ha tocat Però una jo què dic, pera, jo què tio, dic, però ara? color pera... Jo faig un verset meu, va. Vinga, va. Aviam, Estoy quedando como una... Perquè això no puja, que quedi molt Que clar no, que això que no no puja. digo porque eso És va el- en plan rollo que yo no sé improvisar, me parece una cosa súper difícil. No, a part jo entenc que o sigui, les Va, jo faré- les teves lletres faré repressió, tenen un missatge molt heavy darrere que Amelio sembla que t'estiguis... que sigui... Clar, sí. Exacte. Saps? Crític d'art, tio. Que sigui una Crític mof- de una literatura. Exacte. Va, Per això has de dir... deixa'm recitar, va. Has de fer-ho tu. Vaig a fer repressió, vale?
Represión. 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 What the fuck, man? ¿Cómo, man? Buah. Buah, què t'ha sentat pitjor? Dir repressió o Valerio? M'ha sentat fatal, està supermarejat. Bof. Però mareja? Jo sí. A veure, si... Li he posat amb Clar, la ell santana. se l'ha tragat sencer. Perquè era molt llarg la meva performance, Hola. havia de durar molt. Va, tio, és que m'encanta. És com, en plan, em vull gravar dient coses així. És super heavy. Està guai. Sí, sí, Ara heu de fer-vos un tema, Amelio. No, però això ho pots fer... Bé, ho pots fer amb un... Sí que mareja una mica. Sí. Sí. Sí, però no hi Ara toca tu. Va, Godi, que tu tens molta pràctica, a veure si el Godi es fot. Venga, porque entre los haikus y esto yo ya no sé. El de Godi se'ls fot de verdad. 3 en 3, els globus aquests, ja veuràs, quina pràctica. Mira, mira. A ver, Tot a ver. como bufa Helio professional. M'he trucat amb el mòbil, anem a fer negoci. Ai, Jo em marejo, però no... És que... Hòstia, sí que estic marejat. No, Pero no, tío, encara que tinguis serio, vocalitza. Jo no sé vocalitzar. Estàs Veus, ja estoy, se m'ha tret i m'he fotut... Bueno, no se m'ha tret, no se m'ha tret. No, això no m'afecta molt. A part no sabia el que havia de dir. Clar, sí. Clar, volia dir... És que tenia un poema molt pepino. Ah, fa. Però tenies apuntat? Sí, el que es portava preparat per la secció dels haikus en tenia 2 preparats. Aviam. de fet. Perquè no trobo... No, ara que llegeixo no són tan bons. Aviam, aviam. Espera, ho he de fer amb Dayansis. El meu avi Vols deia... el meu? El meu avi deia... No, és que necessito molt més que això. Jo em noto que m'ha semblat com Helio el pechito, Això és sa. No sé si és sa. Clarament no. Momento yonqui. m'està trucant la mami. Toca'm. Agafa-li la... No, ara sí que m'he Va, seria marejat. meravellós. Hola, Eli! Meves paraules no tenen mides. Que caigui una bomba on? A casa el tries. A casa de qui sigui, no? Semblant. Estic molt marejat. Ara mateix tiraria una bomba a casa del Trier i ojalà que caigués a casa la puta mama de Colau. Bueno, és veïna meva, en veritat podria sortir escaldat jo, saps? També, de la onda expansiva, saps? Però tu què votes, tio? Jo sóc el presentador, jo no em puc mullar. Epa! La gent que em segueix ja ho sabrà. Bueno. La gent que em segueix ja ho sabrà. Jo fa molt temps que et conec i a vegades em costa, de Palma, que Perfecte. va donant bandasses. Depèn del dia que em de... Si em llevo amb el peu esquerre, pues una cosa i amb el dret, pues... Tampoc importa gaire. No, però lo mateix. O sigui, pensa que sóc el barrufet malhumorat. ¿Te gustan las pistolicas? Depende. Ho dic perquè he vist que... O sigui, vaig sentir a una entrevista que deies que de petita volies anar a fer la mili. Et mola. I jo però vaig sentir allò i vaig dir, No. manda huevos! Però saps per què? Perquè el meu avi tenia una botiga que després va ser un bar i jo em vaig créixer... Perdó. Sí, et vas criar entre Em vaig putos criar guàrdies entre civils. guàrdies civils, tio. Això ho trobo una bizarrada Perquè que te els cagas. guàrdies civils anaven al bar del meu avi. Així ha en sortit, el descans. així ha sortit, mira-la. Sí, és verdad, és verdad. Sí, t'ho juro. I ara Xungos, mateix xungos. aniria... La primera vegada que jo he vist el meu pare discutir amb algú va ser amb un guàrdia civil que estava criticant a Catalunya. I el meu pare la va defensar. Això ho vaig sentir i em trec el barret. No, em trec el barret perquè després vaig sentir també que tu que deies que de petita et senties avergonyida perquè una família del Prat que no sabia parlar català
era a.k.a. ignorant. Sí, total. I no és així perquè ells no... O sigui, tu has nascut en el Prat, per dir d'una manera, ells no. I... Que de fet tu abans has dit, a nosaltres ens ensenyaven durant un any i mig com dir l'hora, com si ella s'hagués criat a la Conchinchina, que no, s'ha criat al Prat, que tampoc molt lluny no estic està. parlant Però d'ella... bueno. No, però és veritat, és que hi ha molt odi de classe, també. O sigui, pensa que... Pues jo què sé, la penya al final que fa coses artístiques també és perquè li han inculcat... No tothom, òbviament, però la penya que fa coses artístiques d'alguna manera la seva família l'ha incentivat o li ha fet veure que era possible, Jo crec que no és tant que t'hagin incentivat, sinó que no t'han limitat, saps? Exacte, sí. Bueno, Perquè a mi tampoc m'han incentivat de forma directa, però tampoc m'han posat mai barreres del No, pare. els meus pares tampoc mai, els meus pares mai tampoc, no? Però sempre veien com pues, escriure un llibre i publicar-lo o fer una obra de teatre i que la gent vingui a veure't com una cosa Sí, bueno, de otro tipo de gente, Hòstia. saps? Com impossible. la meva mare donaria el que fos perquè estigués en aquesta branca artística com tu. O sigui, ara mateix les nostres mares ja han entès perfectament de què va el rotllo de la Peungueng. O de tu, què pensen? La meva ara està molt... La meva? Amb una paraula? Problemes! No, sí, està fent la puta polla. Però ara mateix No, la meva li flipen a dient a la que veu xavals, els va dient que és la mare de... Ja- Que la guai, de la tio, Pere. que guai. Ara estan encantada. orgulloses a muerte, Claro. però al principi, quan ni Catalunya... O sigui, no entenia ni Catalunya ni inclús... Teníem molts amics que no entenien el que fèiem, les viejas... I com rebíeu les crítiques? Com més crítiques, Sí, què pensàveu? més pa'lante. Reiem molt. Ens flipava. Reieu molt ja, és que és És per que a més les reir. crítiques, les argumentacions eren... Putos catalans, hijos de puta! O sigui, Ja. el millor comentari que hem tingut a una cançó, no sabia que se podía hacer trap en élfico. I això, això ens flipava i dèiem, doncs anem a fer 400 cançons més en élfico, saps? O sigui, el pan de gambes, tio, com es diu? Pan de I vosaltres l'Orient, tio. penseu que heu deixat com petjada en els músics joves d'ara? Joder, Que si ho fan penseu? música? Obvi, no? És obvi. Bueno, és que Ho sí, sabem, bastant però... evident. Però nosaltres no ens tirarem o sigui... Nosaltres ho No, sabem, si no ho ho dic sabem. per famoció ni per tirar-se el rotllo, sinó que és una cosa interessant que va passar, I perquè saps? ells ho saben, i perquè ells ens ho han dit, i perquè, Claro. perquè és evident, vull dir, perquè... I és això, però... Era molt guai escoltar català d'una altra manera, i fins i tot penya que no era catalanoparlant que es podia sentir identificada amb aquella música, saps? Clar, nosaltres hem obert unes imagina't- portes que em sembla molt bé, vull dir que és fantàstic que les hem obert, i ara tots els que entren saben que les hem obert nosaltres. D'aquí 10 anys potser ja no, Doncs però hem ara de encara ser sí. més conscients d'això i més responsables. Imagina't... Més Juana, responsables, més exemple I a no- un exemple. I no drogar-vos. Ara mateix, tu ets Sí, com sí, la total. pionera de lo que estàs fent. Jo no soy pionera de nada, tio. Espera't un moment, o sigui, del pal. Tu ets la pionera del que estàs fent ara mateix, que ara mateix crees com un moviment que molta gent et segueix i després acaba desvariant fills? cap a una altra banda. Tu no tens algú que diguis, va, aquest era el meu fill, el Pal. No. Saps el que vull dir-te? No hi ha algú que digui, s'està seguint la meva encara. Però Espera't. perquè és Ja diferent. vindran, ja vindran. Escolteu-me, però una cosa, em sobrevaloreu. No, Perquè, no. sí, t'ho juro, i perquè realment, o sigui, ni soc pionera de cap moviment, ni soc pionera de res, o sigui, abans de mi mateixa han vingut moltes escriptores que no tenen per què ser concretament catalanes o concretament espanyoles, Bueno, que també però m'han no- però- influenciat, ja, però saps? no han Però arribat- què veus diferent en mi? Que sóc una persona oberta, No, que que no has- sóc una que has tia arri- que encerrada en su casa leyendo No. sin salir, o sigui, Que què hi ha has- de diferent? No hi ha res de diferent. La diferència és que tu has arribat a que la gent et vegui, saps? Sí, O sigui, però jo crec has que- arribat a que el poble t'escolti, o sigui, vegi... tio, Però què és tio. el poble? Jo prefereixo parlar de la classe Però la del puta gent poble, normal, perquè tio. el poble... Sí, la gent normal, sí, Sí. això totalment, estic d'acord. Sí, però... Però nosaltres no serem del poble, llavors ens Però faríem, és ens faríem, ens faríem fora per gent normal, ens dirien tu, fora d'aquí. No, a la gent Que del no- carrer, no tio, entreu, a la com gent... Sí, però- sí, hem Sí, de bueno, fer. aviam fins a quin punt, també, no sé què vols que et digui, no ho sé fins a quin punt, però al final no ha sigut per la meva obra, perquè jo hagi fet grans aportacions artístiques, que sí que puc considerar pues, que el Bijuteria és un bon llibre, bon primer llibre de poemes. I a ma mare el teu espectacle li va semblar raro com a poc, o sigui, li va semblar molt provocador, fins i tot una mica excessiu, però m'ha dit que com a poesia, i ma mare ha estudiat literatura catalana i és bibliotecària, biblioteconomia, sí, sap del que parla, Sí. i diu que la teva obra com a poesia és És- és una locura, que és molt
Vull dir que... Escorpio. Que vas El amb la millor de les polla, que meves vas obres amb de la polla teatre, fora, diguéssim. el millor de les saps? meves obres de teatre és el text, sí que és veritat, sí, però bueno, hi ha moltes escriptores que Escorpio, escriuen bé, amor. i fins i tot hi ha moltes escriptores que no són famoses, super desconegudes, Pues i són boníssimes. Pues aquí està la diferència que tu t'estàs... O sigui, Però jo crec que ha sigut per una qüestió d'estar en de el política. moment i en el lloc. No, eso es muy capitalista, pensar que la gente tiene que estar en su momento y en su No, lugar, no, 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 tío. no. Aviam, jo Perquè crec vaig que... confrontar certes coses com era TV3 com a televisió pública catalana, perquè he també criticat pues, certs polítics o certes dinàmiques polítiques en aquest sentit, i això en una cultura que està molt encursetada, perquè la cultura catalana és molt puritana encara. No, no, és lamentable. És lamentable. És que és així, i jo me l'estimo, saps? I escric en català, o sigui, és així, ningú m'ho traurà, puc escriure en castellà, però jo he publicat en català. Somies en català? Depende de con quién sueñe. No me la parava aquesta. Esta és una barra de los haikus. Bueno, anem acabant ja. Sí. Sí. Quins són els teus ops? Es que no lo puedo decir. Els teus enemics? Els teus... Els meus enemics? Els teus... Sí, ops que... No, els teus ops... Tengo muchos, Tot. Va bé, per això, Els teus oponents, els No teus puc enemics... dir-ho, no puc dir-ho, però... Sí Clar, que... És que era una forma aquí de- justament... No, no ho diré, tio, no ho diré perquè estan vius i els hi donaré promo, però els meus enemics sempre són enemics de classe, no són enemics personals. No són enemics perquè jo O sigui, no és una consideri persona- coses dolentes de... Monra, tio, Monra, de veritat, tio. És que hem de passar ja de tema, és que no Sí, no passem de sabem tema, molt. passem de tema. És que si tingués a tu més a prop, t'ho faria tu, però és que queda més a prop la Juana. Vinga. Vale, pues tio, Gentussa, de veritat, arigato per haver mirat aquest programa. Fins aquí ens despedim amb la camarada Juana Dolores i ens veiem a la pròxima. Ei! Esquet!